l'Horta Teatre, finals dels 70, l'Horta Teatre com a associació cultural, finals dels 70, si no recordo mal, crec que és en el 77, i des de fa un parell d'anys l'AS. La finalitat és fer teatre i exhibir teatre en la sala. Vaig agarrar des del principi, des que es va crear l'Horta. Un primer moment clau seria el Bloody Mary Show, un espectacle dirigit per Juli Leal, en la companyia amateur, que li va donar molta projecció en el que era el món teatral d'aquella època. Un altre moment clau va ser El o tu o res, dirigit ja en aquesta fase amateur però professional, en la qual està el moment clàssic, en la qual està Carles Alberola com a director i jo com a actor. I després ja un altre moment clau és tota l'etapa des que s'ha obrit la sala. No, exclusiva no, és a dir, jo compartisc el meu temps o la meva feina entre Alvena Teatre, on solc treballar de vegades o prou sovint com a actor, i en les coses que me poden eixir com a actor en la televisió tant així com nacional, i en tots aquells projectes que com a actor me puguen eixir, inclús el doblatge, aunque sí que dedico una gran part de pensament al dia a dia d'això. Roberto García és el director artístic de la companyia, per tant, tots els espectacles que es fan així passen per ell, o bé en la direcció i en la creació, o bé en el concepte, o bé en el vistiplau, tot i que és guionista d'altres coses, agafa altres projectes, perquè no dona per a tot el temps. I Joan Tamarit té una feina administrativa i li dedica, fora de la seva feina diària, a portar la comptabilitat d'ací. En aquests moments estem acabant de preparar un espectacle que es diu Eufòria. Per fer-ho curt, és com un espectacle on en escena mostrarem com una persona aturada de fa molt de temps es reverteix la seva situació o tracta de revertir la seva situació. És com una mena de, no diré telepredicador, però sí una mena de conferència on coparticipa el públic i demés. Sí, jo crec que acabarà, perquè estem encara tancant-lo, acabarà al voltant dels 35.000, 40.000 euros. He dit una quantitat, però segurament si comptabilitzara tot el que realment val, estaria al voltant dels 60.000 euros. Una altra cosa és que pugui jo tractar d'ajustar-ho el menys possible. Per què? Perquè l'ajuda rebuda per part de l'administració és de 22.000 euros. I la nostra disposició econòmica, tot i que és la de sempre, intentar ficar tant o més, ens obliga a ser molt cuidadosos en el tema econòmic. Jo el que utilitzé, bàsicament el que faig és marcar el tope de la producció. Normalment per a mi el marca el director, perquè en aquest cas el director aglutina moltes facetes, aglutina la faceta no sols de... Al no ser escriptor dramàtic, és a dir, no vindre amb un text tancat, sinó que ve amb una idea, són produccions que estan molt obertes. Diguem que marquem uns límits en els quals la producció hauria de no eixir-se'n i ell, diguem, que treballa aquesta creació dins d'aquests límits. En aquest cas sempre he de dir que molt ajustadament. Roberto, diguem, marca, que és el director artístic, marca el tope salarial, per dir-ho d'alguna manera. Clar, ell fa la direcció, la creació conceptual de tot l'espectacle, a més aporta, diguem, com unes visions escenogràfiques o visions musicals del tema. Per tant, ell marca el tope salarial i a partir d'ahir va estar tant de reajustar les distintes partides, sempre dins dels paràmetres, en alguns casos, que saps que no vas a poder eixir-te o d'uns mínims que saps que has de necessitar estrictament. Si no haurem rebut l'ajuda de teatres, i haurem tingut la necessitat de fer el projecte, i sempre la tens, perquè tu vius de fer projectes i de vendre projectes, haurem reajustat tot el projecte a les nostres necessitats i disponibilitats econòmiques, sobretot. Això l'essència de l'espectacle la hauria de contestar Roberto, que és el director. Jo crec que si té
si té un atractiu, l'atractiu en el que nosaltres treballem darrerament en els últims espectacles és, amb Roberto de director escènic, crec que l'essència està en la utilització de les noves tecnologies al servici de contar històries. Sense aquestes noves tecnologies es mengen la part més important d'un espectacle teatral, que és la història que vols contar. Jo qualificaria que nosaltres hem rebut ajudes des de pràcticament molts anys, des del principi, però no han sigut mai ni una companyia que ha rebut topes per dalt ni topes per baix. Això té coses bones i coses menys bones. És a dir, sempre hem rebut ajudes per a fer espectacles, el qual ens ha permès mantenir línies de treball amb diferents directors, és a dir, en un moment determinat va ser Carles Laverola, en un altre moment va ser gent contractada per a fer espectacle, i des de fa 10 anys Roberto García. Això ha possibilitat que les línies artístiques es desenvoluparen. No han sigut mai quantitats excessives per a poder fer allò que sempre t'haver agradat fer, ni tan baixes com en l'actualitat que te limiten molt a la teva creació. Des de luego sí que se veu, des de ja fa 3 anys, una cosa així, que la disminució és molt forta. En aquest espectacle jo crec que el que volem aconseguir és canviar un poc la mirada a aquests temps que corren de crisi econòmica, per això el títol irònic d'Eufòria, perquè tot el món ens veiem envoltats en aquesta tristor general de la crisi econòmica, i entonces volem donar-li com una girar el calcetí i mostrar com un tio que pot canviar la seva dinàmica i fer un espectacle molt terapèutic en el bon sentit de l'humor, que la gent que vinga assistís o que li provoqui com a mínim una gran dosi d'ironia sobre els temps que corren. Sí, en aquests anys jo el que trobo a nivell d'ajudes i de les ordres d'ajudes és que no ha hagut mai una claredat en el que és el que se vol fer, ni a on se vol anar. I això crec que condiciona la improvisació en cada moment d'aquell qui està al càrrec del centre dramàtic, de teatres de la Generalitat i de com se diga l'ens en un moment determinat. És a dir, la planificació a curt termini, la no claredat d'on se vol anar, fa que cada 2 anys, cada 3 anys es canvien les ordres d'ajudes, el que antes valia ja no val, i això ha fet des de Serra que ahora quiero mucho a esta gente, ahora no los quiero nada, ahora provoque... I això fa que no sumes, en definitiva fa que no sumes, i sobretot quan no se sap on se vol anar és difícil tenir una mirada clara d'on se vol arribar. Per tant, pense que sí, s'han donat molts diners, certament s'han donat molts diners, molts menys que a la Ford d'Almussafes i molt menys que altres àrees de l'economia, en un món en el que reverteix molt directament el que se dona en la gent que treballa en ell. Però el que tira de més a faltar és una direccionalitat clara de què es vol aconseguir en el món de les arts escèniques a València. En aquests moments per a mi és complicat saber què és el que podria millorar, perquè la precarietat és tanta en tants aspectes, en tants ordres de la vida, que no sé exactament. Més sí que sé que la cultura no pot ser a la primera de canvi allò més perjudicat per una crisi econòmica. He parlat fa poquet amb una companya que estudia amb mi a França i que està treballant en Lyon, tan lluny com fa una setmana, i jo li preguntava què tal per allà es nota, i dic, bueno, afortunadament els francesos tenen molt clar que la cultura és una partida que no se pot tocar ni a la baixa ni un cèntim, el qual demostra la importància que té per a la societat francesa la cultura i el que es fa. Desgraciadament jo crec que la cultura així no està valorada en el mateix. La cultura en Espanya no està valorada igual, i la cultura en València ja ni t'ho vull ni contar. D'on es parteix per a fer un projecte? Bàsicament de dos vessants. Una, la necessitat de la companyia, de quin tipus d'espectacle necessita, i després de la idea que Roberto té en aquest moment que més li excite intel·lectualment. Les fases d'una creació parteixen en què jo li comunico a Roberto, mira, crec que enguany o l'any que ve hauríem de fer un projecte infantil o d'adults, és igual, i llavors comença a pensar en aquest projecte.
quan té una, dos o tres idees me les conta i diu, mira, he pensat això, això i això, tu què veus? Me les conta així per damunt, però són idees. Jo li dono la meva opinió de quina crec que me fa més gràcia sobre això que em conta. Ell finalment pren la decisió de si serà això o si serà una altra i a partir d'ahir ja marquem uns paràmetres econòmics, uns plaços i ja després tot l'equip artístic el determina ell i jo administre la mínima economia que tenim per a fer. A què es refereixes aquí els models? Els models teatrals varien, normalment treballem sempre en espectacles a la italiana, en espectacles a teatres tancats. Normalment solen ser comèdies. Solen ser comèdies en els distints graus de comèdia que un puga imaginar. Espectacles més directes o contundents, més pròpiament provocant l'humor, i de vegades no, de vegades són espectacles més introspectius o més literaris, però no n'hi ha una predisposició. Sempre treballant des que el públic es sentisca molt còmode en una sala i compartisca allò que vols contar. Així sí que la companyia com a tal sempre ha treballat comèdia, en totes les vessants i tal. Quins són els referents actuals? Te tindria que parlar més, Roberto, de quines són les coses que més li motiven, perquè jo sí que estaria dient mentides. 3 creadors que m'ha agradat veure en València que no he vist en els darrers anys. Molts, perquè a València pràcticament han vingut creadors d'una grandíssima potència a nivell internacional i fins i tot diria que a nivell nacional des de fa molt de temps. Llevat del Festival Veo que porta alguna cosa d'altres països, és a dir, m'agradaria que foren habituals de l'escena valenciana La Zaranda d'Andalusia, una companyia que no se veu per ací i que jo estableria els seus paràmetres com en el seu dia era la quadra de Sevilla que venia a València. M'agradaria veure sovint companyies de dansa potents, però no potents perquè siguin cares, sinó potents perquè han marcat tendències com Mòmix, que abans venia, sovint ja no ve, o m'agradaria veure gent d'altres parts d'Espanya que és difícil veure per ací, com te diria, no sé, Fernando Bernués i produccions d'Euskadi que, per exemple, així no s'acosten la interrelació entre distintes comunitats. Crec que ha vist que es caracteritza una companyia, jo crec que va molt determinat sempre per la direcció artística, perquè al final són els productes d'un director els que marquen, els que tracten de deixar la seva impronta i la seva manera de fer. Jo crec que en els darrers anys, treballant amb Roberto García, la impronta que es reconeix és que són espectacles que sempre aporten alguna cosa, que no estan dintre d'uns paràmetres, no arriben a ser teatres alternatius i experimentals, sinó que són espectacles que es poden compartir el públic normal, sí que no són com dir-ho, no són convencionals en aquest sentit, és a dir, el que estem preparant ara és una catarsis col·lectiva, on se pretén que sigui una catarsis col·lectiva en el públic des de la vessant de l'humor, aprofitant-se o amb l'excusa de la crisi econòmica. Però hem fet també un cabaret literari que seria Moby Disc, què és el que més ens reconeix com a hàbit? La utilització de les tecnologies, darrerament. La percepció de l'espectador quan prepares una obra sempre tracta de ser el mateix, és a dir, tractem de fer coses que l'espectador pugui compartir, que pugui disfrutar amb tu, és a dir, no són actes de nosaltres per a nosaltres perquè ens plau ser artistes, no, nosaltres treballem per algú que està baix mirant alguna cosa i llavors treballem per a ell, per tant, si el de baix no compartís allò que fas o la manera en la que ho fas, estaràs produint un divorci, per tant, el fet teatral tindrà poc interès. L'audiència, l'espectador que ve a veure els espectacles de l'Horta, com normalment té que ser en qualsevol tipus d'espectacle, sempre té que aportar alguna cosa. En els nostres també perquè no són espectacles de desarrollo, no de desarrollo de desenlace, sempre està, però està com a més tamisat, són propostes molt més contemporànies, en aquest sentit.
L'espectacular en els nostres treballs sempre tracta de que no siga espectacular a la vista. És a dir, si té alguna cosa d'espectacular és que siga invisible. Que l'espectador, per espectacular entenc que l'espectador li arribi invisible la proposta que li estàs fent. És a dir, si estem fent una proposta molt arriscada sonorament, amb un gran virtuosisme sonor, perquè utilitzem tota la tecnologia sonora que avui en dia és molta al nostre abast, tractem de que això l'espectador no diga «Oh, que bien, que virtuosos són con això», sinó que li arribi perquè la història requereix de tota aquesta virtuositat, però l'espectador no diu «que virtuosos són», sinó «hòstia, com m'han portat d'un lloc a un altre sonorament i no m'he enterat». El que em motiva per a treballar com a productor executiu en l'Horta Teatre és el fet de que Roberto em conta una idea, diu, quiero hacer esto, vull fer això, o què te pareix si farem això, i veure com acaba estrenant-se. Aquest viatge per a mi és molt excitant. Jo soc un pintor, la meva actitud frontal llenç sempre és de decepció, perquè mai allò que jo he projectat en la meva ment quan Roberto em conta la primera idea, mai acaba sent exactament allò que acaba veient. En molts aspectes ho supera, en altres no arriba, perquè uno sempre fa com una projecció. Però vaja, no és una decepció que un s'afona, sinó és una decepció que l'esperona sempre a tractar de... I perquè com a pintor sempre veig allò que podria haver millorat. Temes i problemàtiques que m'interessen, no m'interessa tant, els temes i les problemàtiques com el fet de fer-les. M'interessa allò que un director artístic em proposa i que veig que té una vialitat de fer-se i que això pot, des del conjunt del que fem, tindre una cabuda. Igual que com a actor, no vivo esperando el papel de Hamlet. M'interessa el paper i que tingui les millors bases o la màxima confiança en l'equip que estarà allí. L'estètica per a mi és... No sé si tenim una estètica... Sí, tenim una estètica, darrerament totes les companyies, que l'estètica minimalista, perquè com no n'hi ha diners serem a la mínima expressió, i nosaltres en el nostre cas també. No sé exactament què és l'estètica, què és l'estètica? És que no ho sé, no sé a què te refereixes. Si volem projectar un tipus d'imatge, sempre és la mateixa, la més neta, la més acurada, la més senzilla, aquella que ens ajuda a nosaltres a contar una història i que en els mitjans de les nostres possibilitats hem arribat. Jo crec que el que primer ve sempre és el contingut. I a aquest contingut li busquem la forma que les nostres possibilitats i el nostre saber podem arribar per a contar-la millor. Treballar fora de les estructures que actualment hi ha, jo crec que en aquests moments no estem preparats. Entenc que l'administració, a poc, l'administració autonòmica i local, sobretot autonòmica, s'intuïx que va cap a soltar-nos de la mà, per dir-ho d'alguna manera, i trencar aquest lligam. I que anem a tindre que aprendre a ser molt més empresaris en aquest sentit, en el sentit de no tindre recolzaments institucionals i tindre que ser autosuficients. Però és difícil ser autosuficients en un món com el nostre, on el primer comprador és l'administració. Els espectacles tenen que veure amb mi en tant en quant jo triguen 14 anys en esta companyia, com un xaval que vingui a fer el primer espectacle amateur, i avui, 48 anys, als meus 48 anys, continuo fent espectacles i portant això, i és no sé, no m'ho plantejo, tots tenen que veure, perquè són fases de la meva vida en aquests moments. I sempre penso que el millor espectacle va ser el següent i que anem a entrar en una fase distinta, i això, i sobretot el plaer de veure els directors i creadors que treballen així com són capaços de fer coses.
la relació entre els meus interessos polítics i els meus interessos en el teatre. No sé, els meus interessos polítics com a ciutadà és que este món sigui un poc més just i no tindre que veure-nos sempre abocats a pagar els desperfectes dels que van per dalt que damunt tenen beneficis. Els meus interessos teatrals van en la continuïtat, en tratar de que aquesta mínima estructura en la qual estem i que desgraciadament no puc viure exclusivament d'ella puga seguir mantenint-se, i no tant mantenint-se perquè jo puga viure d'ella, sinó mantenint-se perquè va en ella com la meva vida professional, és paral·lela a la meva vida personal. Entonces, tracte, ojalà, políticament hi hagi unes estructures polítiques fortes, honrades i sensates que entenguen que la nostra vida o que la meva vida cultural, teatral, tinga un sentit i un trellat. Vale. Lo essencial, has dit, no? Lo específic per a mi és el fet de comunicar, d'entendre i de compartir en l'espectador. Creació escènica contemporània jo l'entenc com a el que fem així, bàsicament, com a el que puga fer el Vena Teatre en aquests moments, creació escènica contemporània. En aquest cas, Roberto García té una idea i té uns possibles per a fer-la, i en això tracta de desenvolupar-la. És un tio contemporani, és a dir, un tio d'avui en dia que li preocupen les coses d'avui en dia i que tracta de posar en escena coses que puga compartir en el públic, en els mitjans d'avui en dia. No tinc ni idea, ni els models, no ho sé, no te sabria dir. No, teatralment sí, sempre tens projectes que t'agradaria fer i que no pots fer, o bé perquè no és el moment, o bé perquè no tens disponibilitats econòmiques, o bé perquè són massa grans. Una de les coses que més patim les companyies a València és que no poden fer espectacles que superen un cert número d'actors, perquè no n'hi ha disponibilitat ni per a produir-los ni després per a exhibir-los amb una certa regularitat. Llavors tires de menys projectes que tinguen 7, 8, 10, 12 persones. Estàs satisfeta de com han anat les coses fins ara? Jo diria, home, estic satisfet en gran part de les coses, de com ens han anat fins ara, però tiré de menys o tinc un punt d'insatisfacció en no poder haver alcançat certes coses que ve per la dispersió nostra, de tindre una sala, una companyia i de tocar distints palos, potser ens han fet dispersar-nos en una direcció concreta. Però no són excessivament.